Si permeten, ho diré. El ja conegut realitzador sabadellenc i company d'aquesta casa, l'Aleix Masferrer, ha finalitzat el rodatge del curt Roses Rotes. Entre els participants destaca la trio que dona vida a la Lola, la coneguda sèrie televisiva d'àmbit nacional, La que se avecina, Macarena Gómez. El curt, aquest que veiem un fragment en imatges, ja ho estem veient, s'estrenarà el proper mes de setembre. Doncs bé, qui millor que per explicar-nos com s'ha fet tot, en què consisteix, etc. Doncs l'Aleix, el nostre company, que ens acompanya. Aleix Masferrer, molt bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Bona nit, tu. Estem veient imatges del curt, un fragment. Com és aquest curt? Bueno, són imatges del making of. El making of. El curt encara s'està fent la pospo i tal. Hi ha tota una part tècnica que està a fer la pospo de so, d'entalonatge i tal. I bueno, tenim previst d'estrenar-lo cap al setembre. A banda de la Macarena Gómez, qui més ha participat? Evidentment, m'imagino que un equip molt complet. Qui més ha participat en la realització del mateix? A veure, a part de la Macarena Gómez, que és una de les tres protagonistes i tal, tenim a Viviana Schoenhofer, que bueno, és una actriu també que ha fet diversos curts i tal, pel·lícules. És també coneguda perquè va presentar l'Sputnik de TV3 fa uns anys. I Lorena Franco, també coneguda com a presentadora, també model de publicitat, etc. Després també tenim diversos actors secundaris, com Victoria Gaitán, Víctor Benjumea, Bernat Muñoz, Carlos López, i després alguns figurants d'aquí de Sabadell. O sigui que no està pas malament el repart, Déu-n'hi-do. No, vam fer un càsting molt complet, molt bé, sí. Aleix, evidentment, a banda d'aquest curt, que ja ho avançaves, que s'estrenarà el proper mes de setembre, tu n'has fet més. Jo me'n recordo haver-te entrevistat també per altres tipus. Quina ha estat la teva trajectòria fins ara, en aquest sentit? El meu anterior curt va ser el Despierta, que va estar seleccionat en el Festival de Fantasporto de Portugal, i que és un curt que el vam gravar amb 35, que va ser bastant conegut en diferents festivals internacionals i nacionals. I també el Ja no te quiero, que té més de 25.000 reproduccions en el canal YouTube d'internet. Al marge d'estar amb nosaltres, el teu futur, com te l'imagines? Quines són les teves metes? En quins altres treballs estàs treballant? A part també de curtmetratges i tal, també he fet diversos videoclips. Vaig fer fa un any i tal uns videoclips a Barrio Negro i també a una cantant d'aquí Sabadell que es diu Olaya, que Barrio Negro i Olaya també han participat en aquest curt de Roses Rotes, que són els que posen la cançó en aquest curt, la banda sonora, diguem. I en el futur, doncs, no sé, el que ha sortit... Una pel·lícula? Jo espero que sí, que sigui un llarg. Però està la situació complicada, m'imagino. Està molt complicat ara tot el tema de cinema i tal, però jo lluitant, seguiré lluitant, aniré fent les meves històries, els meus curts, i si hi ha algú que li agradi com ho faig i les meves coses, doncs que em truqui, tu. Què hem de fer per anar al setembre a veure l'estrena? La saps ja? La tens concreta? Encara no tinc concret perquè, el que he dit que estem encara en fase de muntatge, té que passar per diverses mans, ara l'estic muntant jo, després el tinc que passar a la directora de fotografia perquè em faci l'entalonatge, després al director de so perquè em faci tota la pospo de so i tal, vull dir que encara hi ha una certa feina tècnica. Jo tenia previst d'estrenar-lo al setembre, a finals de setembre, a Barcelona, en algun local de Barcelona i tal, algun dissabte a la nit. Però encara no sabem ni el dia ni hora, però que si la gent vol saber el dia de l'estrena i tal per veure el curtmetratge, estar amb tot l'equip tècnic, que va ser meravellós, i tot l'equip artístic, més amb la Macarena Gómez, doncs que es fiquin al Facebook, que hi ha un grup oficial de Roses Rotes, i allà s'informarà de la propera pàgina web, del tràiler, de l'estreno, de festivals, etc. Aleix Masferrer, molta sort, de veritat. Moltes gràcies, Quico. Adéu-siau. Gràcies.